Hola, molt bona vesprada. Una vegada més arriba el temps del magazín a Telesafor i això significa que és el moment de fer alguna que altra entrevista. I en concret avui anem a entrevistar a Salvador Ferrer com a educador del CRA Riu Bernissa i a Marina Dénia, que és estudiant de quart de comunicació audiovisual. Tenen una qüestió entre mans important que contar-nos, perquè tots dos, tio i neboda, han participat en un projecte internacional que els ha dut fins al Sud-àfrica, a la zona de Ciutat del Cabo, un projecte social, educatiu, amb el qual col·laborar per a donar una vida digna, de qualitat, donar una ocupació, una formació a la gent més jove, xiques i xiquetes de la part de Sud-àfrica. Ens ho conten de seguida. Pues ja saben quin és l'assumpte que ens ocupa avui en el temps de magazín, sí, a Telesafor. Anem a parlar d'aquest projecte educatiu, social, en el qual poden beneficiar-se moltes persones de col·lectius socials que ho necessiten. En concret, aquest projecte ha dut a dues persones que estan amb nosaltres fins a la zona de Sud-àfrica de Ciutat del Cabo. Ja els presenta amb nosaltres. Ella és Marina Dénia, que és estudiant de comunicació audiovisual. Marina, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també està pues, involucrat en aquest projecte Salvador Ferrer com a educador del CRA Riu Bernissa. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, tornem a veure les cares així en el temps de magazín a Telesafor, però un projecte, ho comentava, social, educatiu. Anirem entrant al detall contant-lo, però què vos aporta el treballar en aquest projecte com a persona? A banda també suposa que laboralment també són alguns coneixements que aneu adquirint, però personalment què està aportant aquest projecte? A mi, per exemple, molt, en molts sentits, però bàsicament un canvi de visió i pensar coses noves. No perdre el temps en coses que no són interessants. Exacte, i donar valor a el que realment importa. Què aporta aquest projecte, Salvador? Aporta molt, la veritat que tot en positiu, la veritat. Jo personalment sí que és veritat que estava molt interessat en obrir una porta per aplicar coneixements i pràctiques dutes o realitzades a l'escola rural, fonamentalment que és on treballo jo, i obrir-s'hi, com deia molt bé Marina, és una visió nova i una oportunitat nova per a tirar un cable, ajudar i aplicar coses, però sempre contextualitzades, allà en el... en el espai. En la realitat en la qual es treballa. Exacte. Clar, i ara sí, perquè estem parlant d'un projecte que tot això està dirigit per una entitat que és GrowPro Experience, que volen convertir-se en ONG. Com sorgís aquesta activitat que vos du fins a Sud-àfrica? Jo sempre havia volgut fer un voluntariat i sempre Àfrica també m'ha cridat molt l'atenció i bueno, me vaig enterar d'aquesta organització a través de publicitat per les xarxes socials i ho vaig compartir en bueno, la meva família, en mon tio, i en aquest cas a ell també li interessava, entonces va voler acompanyar-me. I de quin tipus d'entitat es tracta quan estem parlant de GrowPro Experience, per a que la gent sàpiga, perquè és un moviment mundial, no? Sí, aquesta organització s'encarrega bàsicament de donar oportunitats als estudiants en altres països, fora d'Europa, bàsicament, i ara han creat aquest projecte en el que es basa no sols de donar oportunitats als estudiants, sinó ja més d'un projecte de voluntariat en el que poden prendre part. I suposa que el tio, en veure que la neboda li planteja aquest repte de cap, no? Sí, la veritat que sí, perquè jo tenia en ment anar a Amèrica del Sud, no per res, ja havia parlat en uns projectes a Nicaragua, sobretot, però és veritat que Marina, quan em va fer saber que de l'existència de GrowPro, ens vam informar una miqueta i jo, clar, jo em vaig posar en contacte amb ells, perquè no és per res, però la diferència és notable, ho dic perquè, clar, és una organització que treballa amb estudiants i aleshores jo no sabia què podia aportar ahir, perquè, clar, és una cosa... I immediatament ells em van dir que no, que estaven encantats perquè, clar, estaven obrint les portes a gent amb experiència per a també formar part de l'organització i aquests projectes, clar, ja havia canviat un poc la visió, ja eren més socials, més implicats en la comunitat de base i ja treballar tant en l'escola com fora d'ella.
i aleshores jo podia, ja podia prendre part. I a més, com a educador del CRA Riu Benissa, el Benissa, clar, estem parlant d'un àmbit rural, tu tens allà una experiència com a educador en l'ensenyament en una zona, en un territori com pugui ser el rural, que pues, el fa ser més conscient, no?, de l'objectiu i al que t'enfrontes. Sí, sí, pot ser. Evidentment, jo m'imagino que en qualsevol àmbit... Tu... Salvar les distàncies, clar, no té res a veure les realitats. Sí. No, però sí que és veritat que hi ha una cosa interessant que jo estic satisfet de com han anat les coses, perquè sí que les activitats que duem a terme en l'escola rural és veritat que sempre tenen un punt diferent a una altra realitat més extensa, més nombrosa, per dir-ho d'alguna manera, o més urbana, també, perquè no? També de la una major proximitat. Exacte, exacte. I allí, perquè estem parlant de Ciutat del Cap, però estem parlant de Hout Bay, i Hout Bay és un suburbi de Ciutat del Cap, és una favela, el que es coneix com una favela, que jo també ha sigut una novetat per a mi, perquè jo pensava que les faveles com a realitat sols existien a Brasil, sobretot, i no, la veritat que és una comunitat de base, molt petita en el sentit de que molt familiar, i la veritat sí que és veritat que hi ha molta problemàtica i sí que ens hem sentit molt a gust a l'hora de realitzar coses que estem acostumats a realitzar-les així al nostre àmbit. Comentaves, Marina, es poseu en contacte en aquesta organització, Grow Pro Experience, veus, pues, pot ser una activitat interessant i molt enriquidora. I a partir d'ahí, com s'organitza tot? Quins són els passos que seguiu fins a arribar a aquesta primera visita? Com es gestiona tot? Bueno, en aquest cas va ser un poc mon tio el que ho va dur a terme, perquè jo tampoc estava en Espanya actualment, però també vam veure que hi havia activitats que crec que els dos ens interessaven. Bueno, per la seva part més encara és a l'escola, i per la meva part per edició de vídeo. I va ser un poc contactar amb ells, dir-los què podríem fer, què podríem aportar nosaltres ahir, i poc a poc. Edició de vídeos, clar, perquè tu ja tens alguns vídeos editats respecte a aquesta experiència. Per exemple, hi ha un sobre activitats extraescolars, no?, en general, que s'han desenvolupat allí. I suposa que el faltarien objectiu de la càmera per a voler captar, no?, totes les imatges que es poden generar allí. Sí, la veritat és que jo ahir vaig treballar amb una altra companya, una altra xica de Xile que estava ahir, que es deia Bali, i les dues estàvem en les càmeres intentant. A més, mos va ser molt fàcil perquè els xiquets els agradava molt la càmera i era vore-la i ja anaven a per tu. De vergonya res, no? No. Això sempre s'agraeix. Pues sí, la veritat és que sí. I, clar, ese vídeo d'activitats extraescolars, suposa que en veure la reacció dels joves, dels xiquets i xiquetes, serà tot un... no sé, tot un plaer, no?, veure com el que estàs aportant té una resposta, té una conseqüència positiva. Sí, sí, la veritat que sobretot el de futbol, per exemple, té un punt de documental on realment també se transmet tota la problemàtica social que hi ha i com estan treballant sobretot els entrenadors de futbol, perquè allà són uns locos, uns bojos totalment del futbol. Són uns apassionats i aleshores la gent ja no sols funciona com a entrenadors, sinó com a mediadors culturals. Estan fent-ho desinteressadament per la comunitat, i aleshores ara nosaltres també una faceta que volem continuar des d'ací és també de quina manera podrem ajudar-los en l'edició dels vídeos que estan encarats també a dirigir-nos a entitats esportives, especialment de futbol de primera divisió, que per cert el Villarreal ja ha enviat material, que és un el club de futbol es diu Leopards, i ells, nosaltres fins i tot estem també explorant la possibilitat de realitzar, clar, amb molta ajuda, perquè està molt lluny, un campus de futbol base. No sé si ho aconseguirem, però intentarem. Tot el que estigui en la nostra mà, intentarem per posar en contacte amb totes les entitats possibles, i si es poden ajudar, benvinguda siga l'ajuda. Vosaltres, ja després, una vegada ja fet totes les gestions, passar a formar part d'aquest projecte, quan feu, perquè va ser a principis d'estiu, vau fer el primer viatge allí, a la zona de Sud-àfrica? Sí, va ser a juliol. La segona quinzena. Sí, la segona quinzena de juliol. I vam estar, això, 2 setmanes allí. Uh-huh. 2 setmanes que a mi personalment se me van fer curtes. Jo ja volia quedar-me.
I com va estar aquesta experiència en l'arribar? Clar, perquè tu, en el teu cas, com a, per a l'edició de vídeos, primer la gravació, ja porteu un guió fet, però clar, us suposo que allí primer veieu, tantegeu el terreny i a partir d'ahí ja és, vos sorgís la idea, ja feu un guió, aneu gravant, tot això, una vegada ja esteu allí, no? Perquè no podeu anar ja en el guió fet o en la idea ja prevista sense conèixer la realitat, no? Com es fa aquest... Exacte, nosaltres sabíem que sí que podíem fer edició de vídeo, però realment és un projecte que s'està creant ara, entonces volíem esperar-nos, estar ahí i veure com estava la situació. Sí que per part dels organitzadors es van preocupar molt en que jo personalment poguera fer aquesta activitat i una vegada vam estar ahí, ells també ens van deixar camp lliure a fer realment el que nosaltres volíem, a proposar una nova idea, i nosaltres vam pensar en fer un vídeo sobre el projecte d'activitats extraescolars, també per a usar-lo com a publicitat per a ells, pels mateixos xiques del col·legi, perquè s'animaren a anar, i al final ahir va anar desenvolupant la idea, i inclús quan vam començar els va agradar com estaven treballant i ens van dir, si vos vegueu amb ànims i voleu fer el projecte de futbol, que els entrenadors els havien dit, els havíem proposat la possibilitat de que nosaltres també el férem i ja hi va començar. I va eixir el vídeo de futbol també? Sí, sí, van eixir els dos, van eixir els dos. Suposo. I tu has dit, varen ser dues setmanes, has dit que se te va fer curt, que ja t'havies quedat allí. Clar, això diu molt, no?, de tu com a persona, també de les ganes d'aprendre, perquè suposo que això t'haurà portat, et dèiem al principi, què t'ha portat com a persona, però també des de... Perquè tu en quin curs estàs en comunicació audiovisual? En quart. Clar, ja estàs en la recta final. Clar, suposo que això ha sigut tota una experiència un poc de cara al teu futur professional, que no és que no s'oblide, sinó que t'acompanya per a la resta de la teva vida. Exacte, és que és això, no sols és l'experiència en si, que jo, encara que potser no haguera hagut la possibilitat de fer edició de vídeo, també haguera estat interessada, sinó és la possibilitat de fer-ho, juntar algo que m'agrada i que a la vegada puc aprendre d'això, i també aprendre de l'altra xica que treballava amb mi i de, en general, de l'experiència amb els xiquets, de gravar-los, d'editar-los i de les ganes de veure ja el projecte final. Salvador, suposo que aquestes dues setmanes que vareu estar en juny, m'heu dit, va ser, o juliol, aquestes dues setmanes, és temps suficient per a ser conscient realment de la realitat que viuen allí, de les necessitats que estan patint, sobretot la població més, de més curta edat. És suficient dues setmanes? Home, la resposta no és fàcil, no és fàcil. En principi, sí, per què no? Però també és veritat que sempre les respostes... Però és que el temps també és molt relatiu. I de vegades tu a lo millor pots estar tot l'estiu o pots estar mesos funcionant en un projecte, però com ja t'he dit que nosaltres també continuem, la veritat que sí que som plenament conscients de la realitat d'allí. Evidentment cada vegada ho som més perquè és que tot això també t'aporta, és que continua aportant. I això també és una cosa molt interessant perquè jo estic totalment d'acord amb Marina que sí que és veritat que ha sigut algo molt experiencial, molt vitalista, on tots hem aportat, ella per exemple també ho podria dir ella perquè ja venia, jo vinc de l'escola rural, tu ja en coneixes, Daniel, que ja... és veritat que ja portem recursos també educatius, pedagògics. Ella estava d'Erasmus en Atenes a Grècia, que ho pot contar ella, en Jafra Foundation treballant amb refugiats, i és veritat, jo ho comento per això, que ja ho podria comentar, perquè tot aquest bagatge és el que suma molt, i evidentment després retorna, perquè és que nosaltres també anem allà a aprendre molt, és que això també la gent ho hauríem de tindre tot molt clar, perquè sempre si vas també en la idea de jo vinc ací a donar algo, no és que no siga vàlid, però és que sempre reps molt més i aprens molt més del que tu pugues. Això la gent hauria de ser molt conscient i per a disfrutar i per a aprofitar les experiències. Clar, és un feedback, és una aportació en doble direcció. Clar, el que diu ton tio, Maria, jo anava a preguntar-te perquè quan comentàvem aquestes primeres gestions, tu m'has dit, bueno, jo com estava fora d'Espanya, dic, aquesta xiqueta sabia on estava i què estava fent pel món. Ja us ho ha dit ton tio i anava a preguntar-te a més si havia estat la teua primera experiència pues, en aquest àmbit solidari d'aportació
l'acció de cooperació, per dir-ho d'alguna manera, i ja més que no, tu ja has estat involucrada en altres iniciatives, no, solidàries de cooperació. Sí, jo vaig estar, bueno, els 5 mesos que vaig estar en Grècia, vaig estar en aquesta fundació en la que també vaig fer un projecte de cine. En la mateixa fundació que estem parlant? No, en la de Grècia, en la que ha comentat mon tio. Sí, i ahí sí que també era de cine i també va ser un poc... Em van deixar marxar. Estava un altre xic treballant també de Barcelona i ens van dir feu una classe de classes per a... Un taller. Exacte, un taller per a alumnes entre... Eren molt variats. Ja no era tan xiquets com en Àfrica, però adolescents, i va ser una experiència perquè van fer curts, van fer documentals, van fer... Jo són 5 mesos, has dit? Sí, 5 mesos. 5 mesos ja dona, i damunt, si el donen via lliure, que clar, jo estic sorprès perquè també en aquest cas, m'has dit en Sud-àfrica, m'han dit via lliure, en Grècia via lliure, això és perfecte. És que clar, és un poc el que, quan vas a una organització d'aquestes, moltes vegades és tu el que vulguis aportar. Sí. I després, si agrada, continua. Però ahí sí que t'has de buscar un poc tu el que vols i el que vols aconseguir. Clar. I ara, en aquest cas, en tot aquest últim projecte que vos ha dut 2 setmanes, en juliol a Sud-àfrica, a la zona de Ciutat del Cabo, ara per on continua? Dic que la idea és continuar un poc aquest lligam, aquest treball, i arribar a fer un camp de futbol, perquè és un poc aquesta activitat que atrau a joves i és una excusa perfecta per atraure-los de possibles vies que no són les més perfectes per a qualsevol persona. I és a dir, continueu, no? Està prevista nous viatges allí o no se sap encara per on aniran aquesta col·laboració? Això seria ideal. Tornar, no ho sabem. No ho sabem perquè també hem de ser conscients que és difícil. Però sí que és veritat que nosaltres la continuïtat està assegurada perquè ara el que se vol en assentar, quan s'assenta ja una mica més el projecte, el que nosaltres podem fer és canalitzar molta ajuda des d'ací. Sempre tota pedra fa paret, o sigui, nosaltres no és que anem a portar ni anem a ser pioners en això, perquè és l'organització la que portarà sempre el pes, però es pretén fer crowdfundings, es pretén fer una web, el projecte ja es convertirà en una ONG, el Meraki Bay, i aleshores nosaltres jo crec que podrem ajudar de moltes maneres. Quines? Estem, des que hem vingut, estem pensant en elles, i ja en tenim moltes, i després el que ja t'he dit, tota aportació benvinguda siga i ja aniran concretant-se les coses. Perquè a més, aquest tipus d'iniciatives, per exemple, tu acabes de dir, Maria, que quan vas estar en Grècia hi havia un xic de Barcelona, m'has dit que quan vas estar ara en juliol en Sud-àfrica hi havia una xica de Xile, m'has dit, clar, per un poc aquesta aportació, que és molt puntual, però una aportació puntual així, una aportació puntual d'un altre lloc del món, i molts llocs del món van sumant, i fan realitat estos projectes que, en infraestructures i activitats que milloren la vida d'aquests casos de xiques, dels més joves de la zona de Sud-àfrica, perquè realment es poden fer sense molts diners. Jo crec que es poden fer moltes coses, no? En ganes, tu has dit, el donen via lliure perquè realment... per a que tu aportes el que vols. És a dir, que moltes vegades el que sol dir fa més el que vol que el que pot, no? Sí, exacte. I a més es va treballar també en gent en la que no has treballat anteriorment, que també te puguen donar el seu punt de vista. Perquè jo estic segura que, per exemple, en aquest cas, el projecte no haguera sigut al final el projecte si haguera estat, potser, jo sols treballant. Planteges més projectes o ja mires un poc perquè podria anar per ahir la teua eixida laboral? No sé, no tinc ni idea, la veritat. Jo sempre, sí que és de veres que de la part de comunicació visual jo sempre m'he centrat en el vídeo. De fet, és algo que m'encanta. Jo com vaig, jo que faig vídeo, però no sé encara què vaig a fer. El des és dur. Sí, la veritat és que sí. Bueno, veiem que això no ha fet més que començar, no? Salvador, en aquesta aportació, encara que sigui a distància, si no es pot anar allí, però això no ha fet més que començar i n'hi ha moltes possibilitats damunt de la taula. Sí, sí, això ha començat i jo també m'agradaria dir, ara no agafo l'oportunitat en aquesta paraula, que és veritat que és una organització on hem col·laborat molta gent de molts llocs, no sols d'Europa, sinó també fins i tot
la xica Bali, que estava de Xile, gent de Barcelona que ja tenien més experiència, dos xiques de Barcelona i jo, que érem és que les tres persones amb més experiència, i la resta, gent molt jove, és organitzadors també, gent molt jove, que és molt admirable. És molt admirable perquè, evidentment, ells tenien molta incertesa a l'hora d'oferir-nos a nosaltres. És que així van haver molts fallos i què va? És que, clar, aquesta inseguretat és sana i és bona i és positiva, perquè clar que nosaltres estàvem dispostos a... Va canviar una espècie el pla i estàvem dispostos sempre a col·laborar de la manera que fora. És veritat que després nosaltres va haver ahir també molta discussió, no és la paraula, molt de debat a l'hora de que nosaltres pensàvem que de quina manera podíem traure més possibilitats al projecte. I després ens haguem pogut equivocar. Sincerament, ens ha eixit prou bé. I a tots. Tots vam veure que també, i evidentment nosaltres també vam rectificar molt. Però sempre des del punt de vista de que anàvem allà a col·laborar. No res de, no, tu això no és el que m'havies dit. No, però d'això res. I jo posaré en valor molt lo de la gent molt jove, que és molt clar que s'equivoca, és que ens hem d'equivocar, però sempre... I no s'equivoca en un cert. Exacte, és que és... I tota la gent que ens dediquem a l'ensenyament, és veritat que molta gent sempre té molta por a equivocar-se, i què va, és que t'has d'equivocar per aprendre. La veritat, dona gust veure a gent jove que encara està formant-se i que té aquest interès de caràcter solidari, social, per aportar un gran de sorra de la forma més desinteressada possible i amb les coses tan clares, no? que igual es porta a Grècia, que igual es porta a Sud-àfrica, que no sé el que falta per davant, en aquest camí que el deixes dur, no? Sí, la veritat és que... A mi m'ha encantat l'experiència, de fet, quan vam acabar, jo volia tornar ja l'estiu que ve, i ara sí que m'agradaria seguir provant nous voluntaris, nous projectes, en altres llocs també per a veure altres realitats, i no sé. Sí. Pues, dins de la seva, realitat, crua realitat, pues, aquests col·lectius necessitats, pues, un poc dins d'aquesta realitat, quina sort tenen, no?, de comptar amb gent com vosaltres. Marina Denia, Salvador Ferrer, moltes gràcies, tio i neboda, per compartir no sols llaços familiars, sinó projectes com aquest, i per compartir-lo amb nosaltres en aquest temps del Magazín de Teresa Fora. Ja sabeu que la pròxima parada que tingues, se'n veniu així a contar-nos-ho, val? Vale. Moltes gràcies per compartir aquesta experiència amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Ja saben, aquest és el projecte educatiu, social, que volíem compartir per veure, que dona gust veure a gent com Salvador i Marina, que tenen aquests objectius que es porten a col·laborar amb projectes de caràcter internacional, que posen la seva mirada en racons, en algun dels molts racons del món que necessiten l'ajuda de gent com Salvador i Marina. Per aquesta part, no res més. Gràcies un dia més per estar amb nosaltres i fins a la pròxima cita al Magazín de Telesafor. Com ja sabeu, la barraca fallera porta vestint falleres i fallers des de 1970. La seva llarga trajectòria ha fet que any darrere any siguin més els que decideixen acostar-se al seu local del carrer Sant Francesc de Borja 65 de Gandia i deixar en les seues mans la indumentària regional que lluiran durant les falles i festes populars, sabent que en tot moment el seu equip s'encarregarà de cuidar tot tipus de detalls i personalitzar la seva indumentària dins del rigor històric que correspon. Aquesta forma d'actuar ha portat al fet que la barraca fallera reba en 2018 el guardó del certificat SICTED de qualitat turística en destinació. En els seus 250 metres quadrats d'exposició podràs trobar una àmplia gamma de teles de raió, seda i fins i tot un apartat de teixits exclusius des de la seva col·lecció privada. A més, podràs trobar de cap a peus tots els complements necessaris per al teu vestit de fallera i faller. Avui, la barraca fallera ens porta totes les novetats en colorits i teixits, destacant entre les sedes els colors intensos i foscos, on continuen colors com el verd primavera, el borgonya o el petroli, però on també destaquen fortament novetats com el coure, el paladí, el roig gerani, el lagón i el madreselva. Respecte a raions, la diversitat de tons aquesta temporada és més compensada entre tons foscos i clars, seguint colors com el brillant, el celta, el vilafranca, el lorca, el petxe o el robí,
i destacant novetats com l'Acer, l'Oasis, el Lambro, el Bahia i el Taurit. En relació als dissenys de les confeccions, a la Barraca Fallera destaquem en les dones i xiquetes les confeccions del segle XVIII, on predominen els cossos ajustats amb vares i on, a més de fer-se tipons del segle XVIII, igual que la tela de la falda, també són moltes les que decideixen realitzar-lo en teixits llisos o amb algun tipus de gravat al to del fons de la falda o d'alguna flor d'aquesta. Per això, la Barraca Fallera ens presenta una gran varietat de colorit amb diferents possibilitats de gravats. Cal destacar que a poc a poc són més les dones que també van decantant-se per recuperar els tradicionals tipons de màniga llarga negres com a fons d'armari, que a més de ser elegants, estilitzen i permet donar-li molta més funcionalitat al poder combinar amb qualsevol tipus de falda. A més, si portes mantellina blanca, sempre tindràs més real sobre el fons fosc. Per aquest tipus de tipons destaquen els rasos, els brocats i els velluts llaurats amb motius florals. En el cas dels homes i xiquets, el vestit de torrentí segueix sent, per norma general, el més utilitzat, ja que és ric en varietat de teixits, colors i acabats, i on cada vegada més són els que trien per als seus xupetins dibuixos xicotets i confecció de xupetins creuats, apostant també per les jaquetes i complements, com el tradicional mocador de capsiga de seda o cotó, i el barret, destacant models com la rodina valenciana, el mig formatge o la montera, ja que tant el barret com el mocador eren una peça fonamental de la indumentària masculina de l'època.